Poc s'imaginaven els membres de l'equip de Timecode mentre rodaven el curtmetratge el maig del 2015, que dos anys més tard estarien corrent la cursa dels Òscar. El director de l'Escola de Cinema de Reus, Dani Villanueva, el director del curt, Juanjo Jiménez, els dos protagonistes del treball i una petita comitiva del curtmetratge ja fa uns dies que estan a Los Angeles fent promoció. Mentrestant, la resta de l'equip segueix a distància els passos dels seus companys. Estem emocionats, som nens que visquem un somni, que hem seguit l'estela del Juanjo i del Dani, que són irreductibles, són locomotores d'aquests somnis que parlàvem, i pensem que s'ha de viure. O sigui, no sé quantes vegades podrem viure una cosa semblant, però ho tenim aquí. Per tots ells és un somni l'èxit aconseguit amb Timecode, que ja suma més de 60 premis, entre ells la Palma d'Or de Cannes, el Goya i el Gaudí. Guanyar l'Òscar seria la cirereta del pastís. Penso que han de tornar guanyant, perquè estem enamorats d'aquest curt. Aquest curt porta un trajecte ha estat valorat per molta gent, molts de premis, però el Cella podria ser la guinda a un recorregut màgic, meravellós, ple de somnis. Per tal de donar suport als membres de l'equip que s'han desplaçat a Hollywood, aquells que ho vulguin podran seguir la gala des del centre d'Arc Almassó. Tenint en compte que hi ha un cert entusiasme ciutadà que recorda molt a l'eufòria que es viu, per exemple, quan hi ha una fita esportiva o fins i tot, en certa manera, la festa major, vam dir hem de fer una cosa que congregui a molta gent, en la mesura que sigui possible, perquè les hores són absolutament intempestives. Des d'ara encara no coneixem quin serà el veredicte de l'Acadèmia de Cinema de Hollywood. El que sí sabem és que la cinta està entre les favorites dels cineastes americans i que són milers els reusencs que a la matinada de dilluns esperen sentir And the Oscar goes to Timecode.